sóc un membre de la Comissió de Festes de Sant Climent, vaig ser un dels primers arribant aquí. Llavors, amb el meu tractor vaig començar a fer els camins, que hi havia unes bardisses bestials, que no t'hi podies entrar, i mai hagués pensat poder tenir una carbonera com ara estem tinguent amb tanta multitud de gent, i bueno, veig que és un gran èxit per tota la gent del municipi i les Gavarres. Bueno, nosaltres per la família de Mas Frigola és una satisfacció col·laborar amb aquest terreny i que s'hagi pogut recuperar la tradició de l'ofici de carboner i a més que sigui un espai de trobada de molts veïns de la zona on compartim molt bons moments. Doncs mira, jo vinc a la Carbonera vaig a la Carbonera des del primer dia que es va fer allà a Can Baolida, perquè el meu pare va ser el que ho va fer amb en Simón Cruanyes, i llavors era una carbonera molt diferent d'ara. Era la carbonera autèntica de carboners d'aquell temps. Carme! Ah, vale. Hola, senyora! Hola! Pues és una manera, la carbonera, de venir a disfrutar i compartir amb la naturalesa el que d'ella surt. Jo crec que la carbonera és un espai de retrobament per gaudir dels amics i dels companys, per enronar experiències i coses que passen. Xavi, esmorza una mica de lloli d'aquest. I quedes nou. I soc el relleu de Moliner. La carbonera aquest any és un repte important després d'haver perdut els dos últims pilars importants que hi havia a la carbonera, que eren Josep Colla, Josep Alemany i Narcís Parals de Moliner. Jo la Vilosià de primera fila. Benvinguts tots aquí a la princesa de la Carbonera, la que faria 28. La que faria 28 i hem passat 2 anys que hem estat així de vacances per la pandèmia. Com s'encenia el foc? És un tros de ferro i un tros de sílex. El sílex té la particularitat, i ja us he comentat, que és una roca extremadament dura. Però amb 2 sílex no podem fer foc. O sigui, amb 2 pedres fogueres ja podeu picar el que vulgueu, us cansareu, perdreu la vida i no podeu encendre foc. Fareu llum. Sempre necessitem la participació d'un altre element, que sempre és un element fèrric. Un tros de ferro que el colpejaven contra un tros de sílex i feia una busquilla. Les veieu? Veieu? El que succeeix, com està molt acarbonat i té molt d'oxigen, amb aquesta fricció sobtada i aquest augment de temperatura, el que fa és una reacció isotèrmica i el que fa és que aquest tros de ferro s'inflami. I això és una guspira. Agafaré un fragment, un petit tros d'aquesta esca i la col·locaré a sobre del sílex. El foc ja està fet. Jo vinc aquí perquè m'agrada molt i aquests 2 anys que no s'ha fet l'he trobat molt a faltar. Bé, per mi la carbonera és bàsicament, en bona part, un sentiment molt vinculat bàsicament amb les persones, amb el territori, amb la cultura immaterial, però també és evidentment una tradició, un element fixe dintre del calendari de tots nosaltres que inicia i acaba una part de l'any.
Gràcies.